La esfera ingrávida. Si voleu saber com fabricar la vostra pròpia esfera d'oli ingràvida, estigueu molt atents a la següent explicació. Pare! Mare! Vull fer un experiment! M'ajudeu? Necessito el material següent. Aigua, oli, alcohol de 96 graus i dos recipients transparents. Un d'ells ha de ser suficientment petit com per poder-lo entrar dins de l'altre. Ah, i se m'oblidava. I un embut. Ara posem una mica d'oli dins el recipient petit. I després l'introduïm dins el recipient més gran, així. A continuació, posarem l'alcohol dins del recipient gran, procurant que caigui per la paret, d'aquesta manera, fins que l'alcohol cobreixi el recipient més petit. Com podeu comprovar, l'oli es queda on està perquè és més dens que l'alcohol. Ara, amb molt de compte, ficarem l'aigua per la paret del recipient i voilà! Aquí tenim la nostra esfera ingràvida! Si veiem que l'oli flota per sobre de la superfície, afegim més alcohol fins que aconseguim que l'esfera d'oli quedi ingràvida. Però per què es produeix aquest efecte? D'alguna manera, els líquids s'adapten a la forma dels recipients a causa de la força de gravetat. Al posar l'oli entre dos líquids de densitats diferents, una menor, l'alcohol, i una major, l'aigua, es crea un efecte d'ingravetat, com si estigués flotant a l'espai. I a l'espai, els líquids adopten una forma esfèrica. Astronòmicament, espaterrant!